Benvinguts a la segona edició del Pes Sobrevivent de la Salla Mollerussa. El nostre pessebre consta d'un recorregut per totes les diferents escenes de la Bíblia. Podem començar. En aquesta primera escena trobem l'àngel Gabriel que se l'anuncia per primer cop a Maria. Li diu que està quedat embarassada per la vinguda de l'Espírit Sant i que tindrà un fill que l'haurà de ficar el nom de Jesús. Veurem diverses escenes d'un mercat típic de l'època. Per exemple, aquí trobem el mercat de les cistelles. Les cistelles estan sempre fetes d'aquest material. En aquesta escena ens trobem situats a la casa d'Elisabet. Els personatges són Maria, Elisabet i Isaías. Maria, quan està embarassada, va corrent a veure la seva cosina Elisabet i li anuncia el seu embaràs. I Elisabet, per casualitat, també està embarassada. Continuarem pels passadís i mirem diferents mercats. Aquí tenim dos altres exemples. Trobem el de les olles i pots fets de ceràmica i en aquest altre cantó de la fusteria, on els elements són tal i com eren en aquella època. Trobem el casament de Maria i Josep. Trobem una altra parada del mercat. És una parada de terres, n'hi havia de molts tipus diferents. Se n'encarregaven de vendre-les als comerciants, que eren els encarregats d'anar-les a comprar i vendre-les a les persones dels pobres. L'àngel Gabriel que anuncia als pastors que ja ha nascut el Salvador. Els diu que poden anar a adorar-lo a l'estable. Maria i Josep amb una mula. Simbolitza el viatge que van tindre que fer Maria i Josep de Nazaret fins a Belém per tal de poder donar llum al nen Jesús.
cert, que acaben de donar llum al nen Jesús. Ha arribat ja el primer pastor. L'estable de Betlem. Són Melcior, Gaspar i Baltasar, que li porten a Jesús or, incens i mirra. Calderes, les seves flames i les seves diableses. També trobareu el rei de l'infern i la seva reina. Nostre pessebre. Esperem que us hagi agradat molt i, sobretot, moltíssimes gràcies per haver vingut.